9 d'octubre. I quan vaig veure la senyera de la torre, vaig descavalcar del meu cavall. Què dius? Anem a veure, Jaume. Però on vols descavalcar? De la moto? Pues descavalcar és del cavall. No cal que digues del cavall. Vas descavalcar i punt. Bé, continuem. Vaig descavalcar del meu cavall i posant genoll a terra vaig donar gràcies a Déu per la gran mercè que ell m'havia donat. Què? Senyores i senyors, evidentment el Verihuevo d'avui per al diari La Veu està impregnat del 9 d'octubre. 9 d'octubre, Jaume I, allí, la senyera, que dirà, a veure, hem de revisar, per l'amor de Déu, això és una cosa meva, hem de revisar el tema històric, no? Perquè si estem revisant de cara a la hispanitat, no? Que és esta setmana també, no? El dia 12, lo de la figura de Colón i los indígenas i tot això, pues home, revisem la figura de Jaume I, vaig de cavalcar, la gran mercè. Revisem-ho, perquè després este home va enviar al mar, cap al mar, els moros que vivien, que estaven en València, els valencians, els va enviar cap al mar, i va distribuir les terres entre els seus col·legues i els seus amics. Xina, que revisem la història, per l'amor de Déu, de Jaume I i la figa sa tia. Bé, tornant al 9 d'octubre, senyores i senyors, jo l'altre dia vaig actuar en Alcoi, una cosa personal, perdoneu-vos, he de dir una cosa personal. Vaig estar el dia 8 d'octubre allà en Alcoi, vam fer una actuació molt xula, i allà em van contar una cosa molt divertida d'Alcoi, i és que tots els dimecres es fa una tertúlia política en la cadena SER, i un regidor de Vox, d'Alcoi, Carlos García, el de Vox, parlant dels actes del 9 d'octubre, van dir que actuava jo. Xavi Castillo actuarà el dia 8 allí al costat del riu, no? I ell va dir, ese personaje, Xavi Castillo. Així que, senyors, senyors, per a mi és un orgull ser un personaje en boca del de Vox, d'Alcoi. Bé, a banda d'Alcoi, hem de dir que també vam parlar de Mazón i el tema del valencià, però ja ho sabeu, lo de Mazón, Carlos Mazón, el de la mosca, eh? On està la mosca? Aquí o aquí? Bueno, Carlos Mazón l'altre dia va ser molt viral, li va fer una mala contestació a un periodista que dins de la pregunta havia parlat de... havia introduït el concepte País Valencià, el periodista. I Mazón, Mason, Charles Mason, per a nosaltres, li va dir, disculpa, en aquesta rotlla que té ell de Xina del Corte Inglés, disculpa, le tengo que interrumpir, le pido, entre tot això li va dir respeto, le pido respeto a mi estatuto, que és d'ell, l'estatut és de Carlos Mazón, és el seu estatuto, perquè el estatuto se refleja com la denominació Comunitat Valenciana. Nosaltres, el puro ixe que li va pegar l'Amazon, la nostra reflexió que fem així en casa, és a dir, anem a veure, els de Vox sempre tenen en la boca Comunitat Valenciana. Ells no diuen mai comunitat, diuen Comunitat Valenciana, i Amazon no els diu res, no els pega el toc per dir Comunitat Valenciana, no, és Comunitat Valenciana. O, per exemple, quan es parla de el Levante Espanyol, esta cosa de quan es refereix a la València, diuen el Levante Espanyol, que és un poc així del nodo, no? El Levante Espanyol, i de coño pareix que estiga dient este, com li diu, el Navarro, Arias Navarro, este que va, el de la mort de Franco, Espanyol, el Levante Espanyol ha muerto. Bueno, total, no li corregixen quan es diu Levante Espanyol, o no corregixen quan es diu Comunitat Valenciana, igual que no corregixen quan fa un festival que es diu Son de la Terreta. Son de la Terreta, i no han dit no, aquí és Son de la Comunitat Valenciana, haurien d'haver posat el festival Son de la Comunitat Valenciana i no Son de la Terreta. Per cert, el tema de la Terreta està molt ben explicat, des d'ací hem de dir-ho, per Cabra Fotuda, que també col·labora en el diari La Veu, i ho ha explicat molt bé en un vídeo, així que feu-li una ullada, perquè explica molt bé el tema de la Terreta, d'Alacant, l'expressió que ve d'Alacant, la millor terreta del món, i la de la Terreta que es gastava per escurar, tot això està molt interessant. Així que acudiu a Cabra Fotuda, des d'ací un aplaudiment. I dins del festival, ja que estem en lo de la Terreta i el Son de la Terreta dels collons, que també va
vam parlar la setmana passada. Tenim el Cactus. Anem a veure. El grup Cactus, des d'ací, una abraçada a Cactus. Hem vist el vídeo, molt xulo. No crec que l'any que ve tornen a cridar a Cactus. Nosaltres es podem oferir ací la nostra casa per fer un concert. Però Cactus va fer unes... Abans del concert, vale? I abans de fer una versió de la malagueña del Botifarra, diu, ell va parlar del cupo de música en valencià. Vull dir, estem així perquè som conscients de que som el cupo de música, de músics en valencià, vale? I ell també va dir que estaria bé que hi haguessin més grups en valencià, més grups que ja no que canten en valencià, sinó grups valencians que canten com siga, no? I parlava de que utilitzar la llengua és això, és una forma d'identitat valenciana, és utilitzar la llengua. Estava molt ben dit el que va dir, no? I fer la comunicació del festival en valencià, perquè és tot en castellà, tota la comunicació, tota la publicitat del festival Som de la Terreta era en castellà, i al final va rematar dient que nosaltres som del País Valencià, i el Mazzoni, comunitat valenciana, comunitat valenciana, i tot això, doncs hem anat seguint-ho, mos ha fet risa, tot això ha aparegut també en les xarxes socials, en X i en Twitter i tot això. I a banda de lo de Cactus, senyores i senyors, volíem fer també, no sé si tenim temps en este verihuevo, però volíem fer un missatge institucional per als polítics en general. I el missatge és per part de la companyia Podeplom, seria, hi ha que llegir, moniatos, a veure, hay que leer, hòstia, a veure, això ve per lo de que fa poc, l'altre dia el PSOE va permetre unes xerrades d'un grup ultra antiabortista en una de les aules del Senat, vale? I van dir, què feu? I va dir, ai, que no s'ho havien llegit, que ni siquiera ho havien llegit, i havia dit, una xerrada, pues una xerrada i en el Senat. I no ho havien llegit, vale? Que dius, bum, calbot. Però és que és del PP i Vox, ara està tot el follo a nivell nacional, que han votat, el PP i Vox per unanimitat, han votat tots, el PP i Vox tots han votat la reforma que convalida la pena a presos d'ETA, vale? I aleshores, clar, la gent ha dit, oi, i és de PP i Vox, han dit, no, ara han dit, no s'han enganyat, dic, va, ei, llegiu, collons, que esteu cobrant per això, perquè teniu 40 assessors, hòstia, vale, doncs això, mireu, recordeu la que li va caure, la que li va caure a Irene Montero per la llei del solo sí es sí, que semblava a nivell nacional que era ella que l'havia assignat ella soles la llei, doncs ara tenim aquí els polítics que no lligen el que aproven, i ja està. I ja per a rematar el verihuevo, últimes notícies, això és d'última hora, última hora, última hora, ens acabem d'enterar que Abogados Cristianos, esta associació que ja han parlat moltes voltes d'ells, que podrien dir-se Abogados Cristianos de mis cojones, los Abogados Cristianos acaben de demandar al Gran Wyoming per vestir-se de bisbe. Què dius? Què? Això que fan a l'intermedi que es vist de bisbe o de papa, de blanc, aixina, és un bisbe aixina blanc. Què dius? Què? Estem locos? Que clar, dius, si demanden al Gran Wyoming per vestir-se de bisbe, jo mira el perxero que té per les actes. I dic, hòstia, doncs ara jo anem darrere, senyors i senyors. És una barbaritat. Vull dir, n'hi ha que dir-ho ben clar, això de Abogados Cristianos ja clama al cel, no, nunca mejor dicho. I des d'ací, mira, ens fem costa també de Mongòlia, de la revista Mongòlia, perquè ells estan en el camí de ser els primers que demandaran a Abogados Cristianos. Ells han dit, demanda nosaltres anem a demandar-los ells, i estan fent una campanya per a demandar ells, o sigui, la revista Mongòlia, Abogados Cristianos. Així que des d'ací una abraçada, i això era el verigo d'avui, 9 d'octubre, la Terreta, Mazón, és una barreja, en castellano barrenja.